propostes que tenim de medi ambient i d'agricultura i les tinguin reflectides en el nostre programa electoral. Vaig a fer-ho en paper i sense ulleres, a veure com és. Totes les propostes de medi ambient estan enfocades a fomentar la conscienciació ecològica entre els escolars i promoure, sobretot, les bones pràctiques a tot el personal més major del poble. Proposem, per tant, campanyes didàctiques de coneixement del nostre medi i els seus problemes actuals. Programes divulgatius sobre coneixement i protecció de la poca biodiversitat, ara ho he dit, que ens queda, en aquest cas ben representada per la bifauna local i migratòria. És important conèixer els pardalers. També vulguem promoure els concursos i organitzats d'herbaris entre els escolars, amb la participació important de tots els jubilats i persones majors, que són els que realment coneixen les brosses més comunes del terme i les herbes de la selva. També volem recuperar el Dia de l'Arbre com a dia participatiu per a escolars i també per a tots els col·lectius que vulguin participar. N'hi ha que establir un mapa de necessitats per a conèixer quins són els problemes reals tant en el terme municipal del poble com a la Serretella com al barranc de Barxic. En el cas del barranc, que el tenim així, cal buscar solucions per a regenerar l'ecosistema d'aquest barranc, aconseguir-ho d'una vegada, mantenir la qualitat de l'aigua i per això n'hi ha que garantir, assegurar que vingui un cabal d'aigua neta i que no el falli. També, degut a aquest canyar descontrolat i salvatge que n'hi ha a les vores del barranc, això cal controlar-ho, cal fer una neteja més seriosa, a més del perill d'incendi que sempre suposo, també provoca embossaments quan venen les bones pluges. També proposem negociar el conveni amb la finca del Corralot, organitzar visites didàctiques per a que tots els veïns i sobretot els escolars puguin fer visites organitzades. També en l'àmbit del poble cal sensibilitzar a tots els veïns propietaris de gossos, perquè els animals no es tinguin culpa, però quan fan les seues deposicions en carrers i espais públics no cal recurrir a la sanció ni a la denúncia, però sí que demanem, i s'ha de promoure i conscienciar d'això, que tinguin el detall de replegar aquestes deposicions i tindre i demostrar respecte amb els altres veïns. Augmentar l'horari de l'ecoparc per poder portar residus i trastos, que sempre ne tenim en casa, i poder-ho fer fora de l'horari de treball. També cal fer públiques les analítiques de l'aigua potable del poble. Això afecta la salut i els veïns tenen que saber-ho. També volem fer estudis sobre les reserves actuals de l'administració i, en conseqüent del que n'hi hagi, administrar-la degudament. El tamany de fons és notable, però és l'única manera de llegir-ho. Incorporar i millorar les energies renovables als edificis públics que ja estan i promocionar l'ús en els particulars. El que respecta a l'agricultura, proposem tenir reunions periòdics amb els propietaris dels terrenys rústics i que tinguin activitat agrària, clar, per a donar suport informatiu, assessorament i orientació sobre campanyes d'ajudes al camp i programar cursos formatius, com els que hi ha ara, que n'hi ha cursos previstos, que n'hi ha ara en el poble, per a esporgar tarongers i capiers. 90 euros el de tractament de plaguicides, però el d'esporgada, que és una cosa interessant també saber si esporgar els arbres, són gratuïts. Millorar els camins rurals que actualment estan abandonats perquè n'hi ha tram que no es pot transitar i buscar una solució efectiva dins de lo possible per a netejar tots els camps perduts del terme. Bé, fins així arriben el comentari de les propostes de medi ambient i agricultura del programa electoral. Clar, però en el nostre cas, per a parlar de medi ambient en el terme, primer n'hi ha que assegurar un futur per a la nostra agricultura. Això cal fer una reflexió, jo la faré el més breu possible, però crec que tinguem que fer-la. La terra productiva evita la desertització. Encara que el rec a goteig centralitza la humitat en rogle i accelera la desertització, la terra treballada serveix de suport al medi ambient i al paisatge. A més, crea ecosistemes de gran valor que aporten qualitat de vida al poble. Però, sobretot, l'activitat agrària té que tornar a ser un recurs vital per a poder-se guanyar la vida. És un sector productiu tradicional que tenim que recuperar. El futur de l'agricultura valenciana, en general, està condicionat per una sèrie de problemes estructurals
com són l'envelliment de la població activa agrària, el desfase de les tradicionals tècniques de l'horto i el minifundisme, sobretot el minifundisme. La crisi econòmica i la pèrdua de treball en altres sectors ha forçat cap a l'agricultura a molts joves que eren professionals d'ofici en altres sectors, que són fills de propietaris, d'agricultors. Per tant, n'hi ha uns plantejaments distints, però n'hi ha que tindre en compte que bona part dels treballadors que estan al fons de les explotacions són realment jubilats, jubilats que de manera molt significativa ajuden els titulars, que són els fills, que per herència són els titulars, i tenen que saber treballar la terra. És necessari assegurar la continuïtat i l'adequat relleu generacional en propietaris dels camps i a la vegada orientar les collites a la qualitat, a la innovació i buscar la denominació d'origen com a una protecció que tinguem que tindre enfront de produccions d'altres països tercers. Procurar la millora de les infraestructures aprofitant les tecnologies de la comunicació, fer innovació en transferències de coneixement des de centres d'investigació com les universitats i els instituts agronòmics, en aquest cas l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries. Tenim una terra fèrtil i bona i tenim unes condicions de temperatura molt bones. El fet ho tenim en què estem veient com estan arrencant-se els camps de tarongers i ho planten de forma massiva de caquies. Això ens dona un poc d'incertesa, però realment tenim una temperatura ideal per a la collita del caqui. Totes les explotacions que estan fent-se cap al sud no aconsegueixen la qualitat del caqui que tenim així. Evidentment, si algun dia saturem el mercat, ningú m'ho assegura. Al final de tot, el problema és que les collites no es valen. Els preus d'origen en els últims 20 anys han tingut una caiguda superior al 40%. Una evolució desfavorable en la cadena de valor per a l'agricultor. Hi ha que tindre en compte que el consumidor arriba a pagar fins a 6 i 7 vegades el preu que li se paga al productor, que és l'amo del camp. També el tamany mitjà de les explotacions, i aquest és el problema més seriós, les explotacions agràries que tenim són molt menudes, degut a que són propietats i camps heretats que venen dividint-se des de ja fa molt. En termes mercantils hi ha molta oferta i a més estan molt dispersos. Mentre que els canals de distribució tenen una clara tendència a estar cada vegada més concentrats en una demanda majorista única. Front al poder comercial que puguen oferir les cooperatives, els empresaris del sector, els comerciants nostres que tenim, els més poderosos reinverteixen en extensions, en finques molt grans, grandíssimes, en altres comunitats. I a l'hora de fer l'exportació, de començar la campanya, són les seues, en aquest cas les taronges, les primeres envasades així, les porten així, s'envasen, les primeres en entrar a Europa al millor preu. I quan ja han entrat tota la seva taronja, després d'envasar-la així, és quan arrepleguen la taronja d'ací a un preu de risc. És la desídia que tenim en la taronja comercialitzada. Cal recordar que també l'ordenament jurídic valencià injust amb l'agricultor encara no ha pogut assegurar un contracte que doni una tranquil·litat, un contracte de compra-venda que doni seguretat i tranquil·litat jurídica, ni tampoc s'ha creat un procediment sancionador que ho sancioni. El problema de la caiguda dels preus i el conseqüent abandonament de la terra té la causa principal en la política neoliberal i egoista de la comunitat europea. En Espanya, França o Alemanya, les 3 firmes de distribució controlen el 45% del mercat. Però, encara que puguem donar assessorament dels ajuntaments, i de fet anem a fer-ho, sobretot fa falta una administració autonòmica que s'impliqui d'una vegada i que establisca les prioritats que pertoquen per a fer-se càrrec i donar eixida als nostres productes de l'horta. Moltes gràcies.